Bueno, bon dia, amics. Despebraços de la Comunitat Valenciana. Estem a 5 d'octubre de 2019. Jo i el meu amic Lluïset Vila. Foca de foca. Jo llegiré. No, llegiré de fred. Ja llegiré. Ara vaig ensenyar-te una cosa, que esto es lo que yo estaba esperando ya un any. Ei, Lluís. Jo també, jo també. Tois anyets. Bueno, va. Cavallers, tois anyets. Ensenyamos què és el que tens per allà entre mans. Mirem. Voy a tallar uno para que lo vean. Señores, se han hecho. Mirem. Mirem. Perfectes. Bueno, ensenya'm un poc què és el que tens per ahí. Home. I això. Preparitats. Ja. Bueno, ara... Ensenya'm ahí què és el que n'hi ha per ahí, va. Vaig ensenyar-te, pues mira. Ah, mira. Així tinguem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 i el postre i la fruteta. I la fruteta. Bueno, vos deixem que tinguem feina. Ja a final del dia... Bueno, ja quina hora és quan vi? Quina hora és? Mira, enfoca'm. Les 9 i 11. Mira. Les 9 i 11 del matí. Ja portarem... Que no... Dalt. Del 11, ahir. Ara sí. 9 i 11. Del 5... Bueno... D'octubre de 2019. Tu la deixa quasi plena... I jo també.